Tinc una equació sense solució. Tinc les mans aferrades a una X i a una Y. Dues incògnites en l'asfalt de la nit. Dues equacions de lletres i de colors. Les agafo i les multiplico per 3, 14, 16, la constant pi, i les fracciono pel número E, una altra constant irracional. Trec denominadors, com si fos l'àlgebra de la vida, i me dona un número que és una progressió, com si fos Fibonacci. Començo a suar. Faig la derivada i, consultant a Pitàgores, directament l'arrel quadrada, hipotenusa del desig i dels sentiments. I què m'ha quedat? Una línia amb paraules i colors, el segment àureu de la veu i la proporció. Un poema, la solució a la meva equació. Manel.